sembla ser que dintre aquest projecte que ha engegat a l'Ajuntament d'Espais Buits, que en diuen Espais Buits, aquí s'ha proposat, en l'espai de la Caseta Blanca, muntar una espècie d'hort urbà, cosa que fa 4 dies just van inaugurar-ne un aquí sota el pont. Aleshores, això està en contra del projecte que sempre hem tingut i mantenim, que és el que està aprovat en l'Ajuntament i que tenim parat a la fira de temps. El problema quin és? Pues, que el que nosaltres demanem, i crec que és el que vol la majoria de veïns, és que aquest espai provisionalment s'hi faci una rambla perquè en puguin gaudir tots els veïns i veïnes. Perquè el que no és de lògica és que aquest espai el tanquin, que el donguin a regentar, per dir-ho d'alguna manera, a un grup que a sobre no és ni del barri, i se'ns hi posin aquí doncs, bledes i cols, vull dir. Hi ha altres indrets en el barri que es podria ampliar aquest tipus d'activitat, però no és el que nosaltres creiem que té que ser aquest espai. Nosaltres, per activa i per passiva, en el districte se li ha dit des de que ens van comentar. Més ben dit, abans de comentar allò dels espais buits, nosaltres ja li volíem donar una sortida en aquest espai, perquè fa un grapat de mesos que això està enderrocat, i tant aquest espai com els de les monges, aquell gran espai que havia sigut d'aparcament, vull dir, estan aquí obsolets i no s'usen per res. Aleshores, nosaltres els vam dir que aquí algú s'hi tindria que fer, però perquè mentrestant no hi hagués aquest espai tancat i buit, doncs uns arbres en plan provisional, un tipus de jardineres d'aquestes grans en fusta, que després, quan es faci continuï el projecte i es faci definitivament, aquests arbres es poden substituir o plantar a terra, uns banquets perquè la gent s'hi pugui assentar. Diguem, és una cruïlla de 3 carrers. Aquí no hi ha altre tipus d'activitat que s'hi pugui fer. No és un espai per jugar-hi tampoc als nanos, no té prou espai. Una altra cosa és en el costat de les monges. Allà hi ha un espai gran, ballat, que és perfecte per treure tots aquests crios que estan jugant a la biblioteca contra els vidres de la biblioteca, que passin a jugar en un espai protegit, a més, molt més protegit pels nanos i molt més gran, el districte. Bueno, el districte és el districte i ens diu molt bones paraules, però de moment ens ha presentat aquí un agent per ocupar aquest espai. O sigui, en definitiva ens van dir que ens donessin idees. El primer de tot va ser que donessin idees per aquests espais buits, per gestionar-los nosaltres, va bé? Aleshores, nosaltres, a veure, gestionar qui gestiona Barcelona és l'Ajuntament. O sigui, nosaltres l'únic que podem fer és controlar, apoyar un cert tipus d'activitats, podem dir el que ens agradaria que hi hagués en el nostre barri, però clar, gestionar no. Aleshores, el dir que els van fer un projecte, però no gestionat, sinó que el tenien que fer-ho ells, de repente ens van sortir amb aquesta història de l'hort urbà, que hi havia una espècie de fundació que, bueno, que se'n cuidaria de tot. A través de l'Independent ens en vam enterar. Esclar, quan vaig protestar de que quan hi ha un projecte així o s'ha adjudicat i correspon a un barri, que és el que tu tens el dia a dia, doncs llavors ens van reunir i van explicar-nos-ho i que realment havia sigut una manca de comunicació. Ens hem reunit 3 vegades i jo a l'última reunió em vaig dir que ja que ells insistien amb la Fundació Ametller que em sembla que ho gestionarà Tarpuna, però que els que estan o donen la cara és la Fundació Ametller. Llavors vaig dir que fossin els veïns els que triessin, perquè el que ells no podien decidir era pel barri. Per això es va proposar la reunió a la Biblioteca Jaume Fuster per presentar-ho als veïns. I també ells que presentessin aquell projecte que sempre en diuen que és estupendo, però que quan els hi preguntes serà ballat, serà tancat, encara que sigui molt verd i molt bonic. És un espai que el barri no el podrà utilitzar. I això és el que no volem, volem un espai lliure, en què estigui mínimament urbanitzat, que doni visibilitat, sobretot al comerç, que es vegi per tot arreu, que es potenci i que després amb els comerciants es poden fer algunes trobades allí. No sé, aquestes fires que es fan al mes, cosetes que és un indret molt visible i que val la pena fer-ho. Aquesta era la història, però que ens hem reunit amb el districte i que ells... Doncs allò va sortir assignat i nosaltres també havíem fet les propostes, però esclar, les nostres no eren gestionades per un tercer.
sinó el que havíem de fer és l'urbanització, i què és el que esperem que haurem de fer, eh? Perquè el barri es posarà com a molt no, no, no a l'hort. Això és la resposta de l'Ajuntament. Aleshores, el que sí, ara ens han convocat per presentar el projecte que ells tenen en els veïns, en la biblioteca, el proper dia 23. Però bueno, és simplement per presentar el que ells es volen fer. Diguem, ara nosaltres ja, els veïns, a nosaltres personalment, ja ens han dit pues, que no està per aquesta labor. No demanem res més que, de moment, provisionalment, tirar una miqueta endavant un projecte que tenim aturat des de fa la tira. S'estan fent projectes en el barri. 12 anys, 12 anys. Per això et dic, és que 12 anys, aprovat per tots els grups municipals, que sí, que tal, i aquí estem, aquí estem. I aleshores l'únic que demanem és, no que ja ho deixin això ja definitivament, no, provisionalment, que se li doni l'ús que té que tindre. És que el que volem, que com a mínim provisionalment, es remullin amb el tema de que això, hi ha un projecte que té que ser una rambla fins a la casa com a Sargemí, bueno, doncs ja que hi ha aquesta possibilitat d'aquests espais buits, que els hi comencin a donar aquest ús, que és el que volem, en definitiva, que són espais pel barri. És que clar, espais pel barri, en aquí no en tenim. I en quant a lo de l'hort urbà, al costat d'aquesta actuació nova que han fet amb les pistes de bàsquet, que em sembla magnífic, hi ha molt espai encara que es podria fer, continuar ampliant l'hort urbà. De la mateixa manera que també es podria ampliar el tema del bàsquet, perquè clar, està tan ple, ha tingut tant èxit el tema del bàsquet, que ho han acaparat pràcticament nanos grans, de 17, 18, 20 anys. L'espai sigui lliure i obert al barri. Home, clar, és una que... cruïlla supervisible. Mira, moltes vegades hem fet ofertes amb firaires dels que venen per fer coses, i és clar, l'espai que teníem a l'únic, la Palmera, allò queda molt amagat, però el solar de la Caseta Blanca és ideal perquè s'hi puguin fer coses, sí. Perquè té moltíssim tràfic i molta... Ara, per un hort urbà, una cantonada que hi passen 5 línies d'autobusos i un tràfic brutal, és que no ens ho imaginem, a part de que l'absurd i que diem no, és que estigui ballat i tancat el veïnatge, que el que ha tingut la idea d'oferir aquí un hort urbà, no sé si ho ha vist gaire clar o coneix sí, l'indret. No és una... potser per plantes petites encara potser arraigarien, però tenim un problema, a més, que tot el que eren els escombros de la Caseta Blanca estan a sota. Vull dir, no es va desallotjar tot el que eren les escombres i van deixar des del sòtano fins a dalt a la planta tot buit. No, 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 allò no és terra. Allà hi ha pedres, hi ha de tot. Vull dir, és que han escollit el pitjor lloc que podien escollir. Pobres plantes, si mai hi plantessin plantes comestibles, realment s'ho tindria que fer mirar, perquè no és lloc.